Jo vinc d'un poble menudet, que es diu Polinyà de Xúquer, i ja sols el fet d'anar a un poble més gran com Catarroja o a un institut més gran com la Florida ja va ser tot un repte per a mi. I diria que les experiències que vaig tindre a la Florida, les noves amistats que vaig fer, tot el que vaig aprendre, fou un poc com l'inici a tot el que ha vingut després en la meva vida. El que més valore de Florida no són els aprenentatges que me donaren en la gestió de les tècniques i gestió empresarial, sinó el fet d'haver-me pogut matricular en una assignatura que es deia Economia Social i Cooperativa, en la qual vas dependre de més de cooperativistes, perquè els professors eren cooperativistes de la Cooperativa Florida, que ens ensenyaven el que era el cooperativisme. Això ha marcat el meu destí professional perquè el que explicaven els professors en l'aula es notava que ho vivien. Valors com, per exemple, la col·laboració, solidaritat, respecte, treball en equip, l'ajuda mútua. Yo creo que eso es básico y así en la Florida se trabaja muy bien. Florida para mí ha supuesto un cambio tanto a nivel educativo como laboral, ya que ofrece unas becas de colaboración en las cuales participo desde hace un par de años, y con estas becas pues te acercas más al mundo laboral real, no es solo educativamente. Per a mi, Florida ha marcat un abans i un després en la meva vida, ja que m'ha inculcat l'aprenentatge en valors, tant per a inculcar-lo com per part dels mestres. M'han ensenyat molta importància, sobretot en l'empatia. Les coses que més m'agraden són els jocs que fem, la meva mestra, que és molt divertida, i que n'hi ha pocs xiquets en la classe. Això és el millor que ens pot passar a la gent ja major, perquè a banda de vindre i d'aprendre i de recordar coses que a lo millor ja sabíem però que se mos havien oblidat, pues fas també noves amistats. Los valores que me han enseñado aquí en la Florida son el respeto, la confianza, el trabajo en grupo, la cooperación, para así en un futuro ponerlo en práctica en el aula con mis alumnos y alumnas. Poder estudiar cuando ya te has jubilado es la máxima de las gozadas, ¿no? Cuando ves a un profesor que disfruta dando la clase y es como que se la cree y como que es que eso te hace vivir, son como amigos, como compañeros de viaje, gente con la que puedes compartir tu propia historia personal. A mi m'han fet partícip sempre, és a dir, han comptat en mi, m'han valorat, i això és una cosa molt d'agrair, jo la tinc sempre molt present. Per a mi Florida Universitària segueix sent molt important. De fet, els meus fills estudien en Florida Idiomes des que tenien 3 anyets. Mi estancia en esta universidad, Florida Universitaria, es tremendamente positiva, tanto estudiando como trabajando, y estoy muy cómodo y muy alegre de haber elegido esta universidad. A nivel práctico, todo lo que adquieres como estudiante lo puedes poner en práctica con proyectos que te hacen hacer en grupo. Per a mi la Florida va ser una etapa d'aprenentatge que recorde amb moltíssima tendresa i són molts bons records d'un període en el que vaig descobrir moltíssimes coses de mi mateixa i, òbviament, els mestres van ser catalistes de tot aquest procés. No podria mencionar a ningú perquè tots van ser profundament importants. Tengo que decir que mi experiencia en el Máster de Innovación fue realmente interesante. He podido desarrollar algunas ideas de las que aprendí en el máster en mi ámbito profesional y además tuve la suerte de poder utilizar las instalaciones del Valencia Lab, realmente las estrenamos nosotros. Realmente recomendable. Yo personalmente, si pudiera, repetiría. Jo el que més valore de Florida va ser un poc tot el capital humà de gran part dels professors que vaig tindre. Són persones que t'ensenyaven també la lliçó del llibre, però sobretot a pensar per tu mateix. Des d'ací vos puc dir que haver estudiat a Florida és una de les millors experiències que he tingut mai, perquè no sols et formen per al futur, sinó que et fan créixer com a persona. Un abraç molt fort per a tots i totes i que Florida continuï sent com ha sigut fins ara.